Vale, farem unes mandonguilles amb calamarsets. Una bomba de bolets, unes braves del nou llopar i uns ous estrellats amb pernil de l'art. Això deu ser la bomba de bolets. Cabrón. Les patates braves d'en Llopar. A veure. No? Oh, com cremen. El calamar està tendre, eh? Els ous estrellats. Una mica cuit a l'ou. El cafè pinta bé, també.